música i podem posar cançó, és quan ens toca fer servir això. Sabeu què és? Bon dia, els dies de la setmana o l'abecedari van sonar a la plaça Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant de la mà de la seva creadora, la Damaris Gelabert. Acompanyada de la seva banda, la Damaris va omplir de gom a gom la plaça davant el somriure i els cants dels més petits de la casa i no tan petits, que van entonar a ple pulmó els temes més populars de la pedagoga i musicoterapeuta barcelonina. I és que van sonar una bona part dels temes que els nens i nenes canten diàriament a casa i a l'escola. La Damaris Gelabert s'ha convertit en un referent musical, i això ho saben els xiquets i xiquetes, no només per les seves melodies addictives, sinó també les famílies pel seu alt contingut pedagògic. Sens dubte, allà on va, té l'èxit assegurat.